Estem una vegada més en la cita setmanal parlant de les dones catalanes que va marcar la història a Catalunya i Espanya. Hola, Cíntia. Hola, Neus. Hola a tothom. Juliana Morrell va ser filla de jueus conversos i va perdre la seva mare quan comptava amb 2 o 3 anys, superdotada. Ens pot dir com va ser la seva infància? Juliana va escriure i va llegir quan ella tenia 4 anys d'edat, amb les frares dominics de Barcelona, els qui van declarar que ja no podien ensenyar-li res més. Als 7 anys, ella ja sabia català, espanyol, llatí, grec i hebreu. Als 12, ella ja dominava almenys francès, l'italià, l'àrab i el siríac. I als 17 anys, ella parlava, escrivia i llegia almenys en 14 idiomes. Un episodi en la vida del seu pare la va marcar profundament. Pots dir-nos què va passar? El seu pare, Joan Antoni Morrell, un conegut banquer i un home molt cult, es va veure implicat en un homicidi. I van fugir amb ella quan ella tenia 7 o 8 anys. On ella va continuar estudiant matemàtiques, física, astronomia, dret canònic i civil i música. Ella també va dominar l'òrgan i l'arpa. Què va succeir en 1606 i 1607? En 1606 o 1607, quan ella tenia 12 o 13 anys, ella va defensar unes tesis Cum logicas tum morals, dedicades a la reina d'Espanya, Margarita d'Àustria. I en 1608 ella va aconseguir el doctorat summa cum laude a Avinyó. Protegides per la comtessa de Comté i fugint del matrimoni que li preparava el seu pare, va entrar en el convent dominic de Sant Pràxedes d'Avinyó com a novícia i va fer els vots finals el 20 de juny de 1610. Als 3 anys va ser priori i ho va ser 2 anys més. Amb aquest convent va passar la resta de la seva vida fins a la seva mort al 1656 i allí està enterrada. Pots esmentar-nos 2 de les seves obres més importants? Clar. La seva primera obra va ser la traducció del llatí al francès del Tractat de la Vida Espiritual de Sant Vicent Ferrer. I en 1637 va escriure Exercicis d'Eternitat. Moltíssimes gràcies, Cíntia. Moltíssimes gràcies a tothom. Fins la propera setmana.